Benvinguts a la primera sessió de 2024 del Club de Lectura del Quadern. Vam tancar l'any al Quadern amb la llista dels millors llibres de l'any, que sempre és una cosa que genera una mica de dubte de per què fem les llistes i quin és el motiu, no?, de recollir els llibres de l'any. I nosaltres el que vam fer va ser demanar als crítics de Quadern que ens enviés una llista dels 10 llibres que més els havien agradat dels que havien llegit durant l'any, amb l'únic requisit de que fossin escrits originalment en català. Era igual el gènere. Llavors, de totes aquestes votacions en vam treure una llista. El llibre més votat va ser el de Sergi Pàmies, i quan vam estar pensant per què volíem fer aquestes llistes, en realitat la conclusió era una mica que són llibres que el que volem no és tant una cosa de rànquings com la voluntat de fugir una mica de la roda de la novetat i triar de quins llibres volem continuar parlant. Llavors, tenia tot el sentit del món començar el Club de Lectura continuant parlant de Les dues seran les tres, el llibre que en Sergi va publicar l'any passat i que, de fet, a Quadern ja n'havíem parlat bastant. Vam fer el Joan Bordeus a fer un llarg perfil arran del llibre, també vam publicar la crítica de Pons Puigdevall, i avui, doncs, la idea és comentar-lo amb els lectors. Moltes gràcies per venir. Gràcies a vosaltres. Si et sembla, a mi per començar parlant d'aquest llibre m'agradaria començar pel principi de tot, que és el títol, perquè el llibre, si mirem la contracoberta, se'ns diu que és un recull de relats que tracten una mica del pas del temps i de la relació una mica atzarosa amb la memòria, però el títol és A les dues seran les tres, que és una broma, bueno, és el moment de l'any en el que potser tenim una relació més irònica amb el temps, que és aquest moment en el que canvia per una cosa que és ben banal, no? Llavors, per què vas triar aquest títol? Bé, hi ha una dificultat agradable, perquè no és cap problema, que és posar títol en un llibre de contes. Llavors, hi ha múltiples camins. Un és posar un títol d'un dels contes. Llavors, durant un temps també vaig utilitzar el sistema del títol protesta. Per exemple, l'últim llibre de Sergi Pàmies és perquè vaig anar a una llibreria i van entrar dues persones en dos minuts. La primera pregunta: teniu l'últim llibre del Mendoza? I al cap d'un minut va entrar un altre: teniu l'últim llibre del Mercè? I vaig pensar, ara tu et mataràs a fotre un títol durant mesos o anys a trobar un títol perquè al final acabi sent l'últim llibre de Sergi Pàmies. I llavors era una forma de... La gran novel·la sobre Barcelona és el mateix, és... És una mena de cançó-protesta, d'acord? Això ja ho he fet. Després he buscat títols més ortodoxes, per exemple, La bicicleta estàtica, que era retratar un moment de la vida en què estàs pedalant però no avances ni vas enlloc. I, per tant, el títol que ha tingut més acceptació i més èxit de tots els llibres que he fet no el vaig posar jo, sinó que el va posar el meu fill, perquè és Si menges una llimona sense fer ganyotes. Jo no tenia títol, havíem arribat al moment ja que l'editor estava allà, havia d'entrar en impremta, em va trucar, em va dir: tens 48 hores per trobar un títol. I aleshores jo vaig convocar els meus fills, que aleshores tenien 12 anys, potser, són bessons, nen i nena, i els vaig dir: m'heu de trobar un títol, les pròximes hores sereu recompensats. Sempre no crec en l'educació que no porti estímuls. I aleshores la meva filla, la Natàlia, va venir, que per cert és la que ha fet la coberta. Sí, ho he vist avui. Va venir amb una llista de 50 títols, perfectament mecanografiats, tots horrorosos. De manera que em vaig haver de posar molta diplomàcia per fer-li entendre que potser per aquest no, però de cara al futur. I el meu fill, que és un gandul crònic, anàvem passant les hores i no em portava res, i li vaig dir: escolta, Joan, has de complir amb el teu compromís. I em va dir: sí, ara vinc. I aleshores va venir i em va dir: acabo de veure per la tele un cuiner que ha dit: si menges una llimona sense fer ganyotes, els teus desitjos es faran realitat. I llavors jo vaig sentir com em queien els collons al terra i com el veí de baix començava amb l'escombra. Sí. Vaig dir: això és el millor títol que podré tenir mai. Vaig trucar al Vallcorba i li vaig dir: tinc el títol, no és negociable.
es dirà si menges una llimona sense fer ganyotes, els teus desitjos es faran realitat. Silenci, dramàtic. No el trobes un pèl massa llarg. Al cap d'una hora em va tornar a trucar, em va dir, escolta, he parlat amb el distribuïdor... Ah, és un títol... Està bé, eh? Està molt bé, però... Veiem massa llarg. I vaig dir, home, no és negociable, massa apretat, si jo m'espero un mes més, no tinc problema. Conclusió, vaig trucar al Monzó, que sempre ha sigut una referència molt, molt útil. I li vaig dir, Quim, hi ha això, aquests tios són uns idiotes, no han entès la genialitat. I llavors ell em va dir, fes un Calvino. Fes, si una noche d'invierno, un viajero. I vaig dir, no entenc què vols dir això, perquè no tinc la preparació intel·lectual per captar-ho a la primera. I em va dir, talla-ho per la meitat. Deixa, si menges una llimona, sense fer ganyotes. Vaig pensar, la vida és meravellosa. Amb diferència, el llibre que més he venut, que més ha tingut acceptat. I el meu fill té una remuneració anual en forma de drets. Vale, t'anava a preguntar la recompensa. La recompensa, a més a més, és molt injusta, perquè també haig de pagar la Natàlia, perquè no hi hagi... De manera que sí. És a dir, tot això per dir-te que els títols de contes jo ja els tinc, ja sé que has de buscar una solució, perquè el que no vull és que sigui vulgar, d'acord? Doncs en aquest cas, no va ser el primer. És a dir, jo anava avançant en l'escriptura del llibre i m'anava adonant, perquè tampoc hi tenia un propòsit, de que molts contes tractaven del pas del temps. I un dia, posant altres notícies, va sortir, com sempre, no sé quin dia era, el maig o el març, em sembla que és, que diuen... recordeu que les dues seran estres, i ja està. I és això, perquè llavors té aquest punt irònic d'absurd, és el pas del temps, de fet, és absurd en si, però aquest és el moment en què això queda certificat oficialment. És una cosa que, a més, cada any ens diuen que no, segurament s'acabarà, però jo porto 30 anys que sento això. No s'acabarà mai. És més, jo ara començaria a estar en contra que s'acabés, perquè hem creat una tradició. I em va semblar que era un títol que no era pedant, era frívol, però al mateix temps podia dir... I sobre... Es tracta de crear una primera impressió. És com quan vas a una festa i no coneixes a ningú. Si arribes torrat, despentinat... despullat, causaràs una impressió nefasta. Llavors, és discret, però funciona. I sobretot, que el lector no ha de fer cap esforç. Saps? O sigui, així, clar, és aquella frase que diem, no? I jo trobo que tenia tots els elements per funcionar, i efectivament, la veritat és que no me n'he penedit. Esperem que la gent s'hi refereixi com a les dues seran les tres, perquè si ara diuen l'última de Pam i es crearan una confusió als llibreters. Sí, això ja, el problema aquest ja el vam crear. Sí. En tot cas, sí que és un tema repetit al llarg dels contes. Sí, és un dels temes, però això tampoc me n'adono quan ho estic fent, eh? O sigui, me n'adono quan estic fent, no tinc el propòsit de fer-ho. I jo veia que era una de les qüestions que es parlava molt, era de l'ofici, una mena de celebració encoberta de l'ofici d'escriure, i el pas del temps en totes les seves múltiples variants. Endavant, enrere, la llibertat també que et dona l'utilització de la memòria com a artifici, com a caixa d'eines per treballar la memòria, per treballar la imaginació, tot això, la crònica... són formats que tenen a veure amb el pas del temps. I vaig pensar, bueno, imagina que li dic el pas del temps. No, no. Has de buscar una certa complicitat, inclús una certa transgressió. És un títol... Hòstia, hi ha gent que et mira com dient, hòstia, pa, mi és... Esforça't una mica més, no? Però a mi m'agrada. I a més, ets una línia, també hi havia la cosa gràfica, perquè tampoc volia que fossin títols molt llargs. A l'última es deia l'art de portar gabardina, que tenia... Ja estava una mica pujadet, amb la gabardina, i llavors aquest era més... Com t'ho diria? Més senzill, més... Pam!
En qualsevol cas, estan imbricats, dius, és una celebració de l'ofici i també una certa reflexió sobre la memòria, però moltes vegades, o sigui, no són dues coses independents. Estic pensant, per exemple, en el conte de les dues espardenyes, que el narrador mateix va avançant i reculant en el temps, o potser no m'estic confonant amb una. Sí. Va avançant i reculant una mica dintre, forma part de la narració, aquest joc amb els temps narratius, no? Sí, però mira, això passa una cosa. A vegades, clar, per molt que et facis el misteriós, jo intento fer-me'l, mentre tu estàs escrivint un llibre, la gent, no molta gent, però algunes persones que coneixes, et pregunta què estàs fent. No? I tu dius... O et diuen, estàs escrivint, i tu dius... Fas uns sorolls. Però hi ha un moment en què has de donar resposta, llavors et pregunta, i de què va? No, són contes. Però llavors, igual que la Gabardina, no... Llavors, quan tu mateix has de definir-ho, jo em vaig adonar d'això, que no hi havia, no sé, no hi havia cap element emocional com en llibres anteriors, en què hi hagués una causa important, existencial, prioritària. No? La mort dels pares, l'absència dels pares, el naixement dels fills, el deteriorament de la relació amorosa, tot això, que eren els meus temes. Jo feia concerts amb aquests temes. Eren els meus grans èxits. De cop i volta em trobo que no tenia ja grans èxits, que havia de canviar, no? I aleshores em vaig trobar que, mentre ho feia, tornava a recuperar coses d'abans de tot això. Però, clar, havien passat 30 anys a lo tonto, a lo tonto, que era l'altre possible títol, a lo tonto, a lo tonto. I aleshores vaig pensar això, vaig pensar... anirà d'això. Però, clar, està tot barrejat. Però el que no hi ha, segur, a diferència del llibre anterior i dels llibres anteriors, sobretot, és una interferència emocional que... Això també és una dificultat, perquè pel lector és molt fàcil connectar amb la tristor, amb el dol, amb les dificultats, no? I aquest és més PortAventura, saps? Vull dir que és més una atracció, puges, baixes, tal, però no pateixes molt. Jo ja intento de tant en tant fer-me l'interessant i faig el misteriós i tal, però no hi ha... hi ha altres coses més importants que això, que raons emocionals. I el que hi ha més important, això me n'adono mentre escric, és la celebració d'escriure. Jo tinc un ofici, em dedico a això, i ara ens ho passarem bé fent això. De fet, el concepte de l'artifici és una cosa que va sortint... De fet, surt en un dels primers contes en aquests consells que un tal poeta amb tres sigles, que és bastant fàcil d'endevinar qui és, dona al narrador, que entenc que ets un tu jove, sobre aquest consell, no? De no val només amb la pròpia experiència, sinó que és important l'artifici. Ve una mica d'això que dius, del fet d'escriure quan tot està més o menys bé, quan hi ha aquesta normalitat, fa que l'arquitectura de cada conte, doncs... O sigui, et fa reflexionar-hi més? Jo diria que no està premeditat i que té més a veure amb que jo, en cada moment que trec un llibre o que escric un llibre, intento que aquest llibre sigui el retrat de les emocions, potències, impotències, desconcerts de l'època que ho he escrit. I aleshores, en els períodes anteriors, hi havia més teràpia. Hi havia més necessitat d'explicar coses que no li podia explicar ningú, en un to que no era tan fàcil d'explicar. I aquí, per exemple, això que dius tu de l'artifici, donant pel fet que aquestes cartes existissin i aquest poeta existís i jo existís, a mi el que em va atraure d'escriure sobre això era la relació de les dues coses. O sigui, jo em trobo amb la meva virginitat en un llibre. Això no va enlloc per si sol. És massa... I aleshores, com això ho portes al territori del que tens ganes de fer, que és parlar de l'escriure? És a dir, agafes l'anècdota o el punt efervescent de la idea
i la converteixes en una altra cosa. De manera que acaba sent un manifest, una declaració de principi de lo que ens podem trobar a partir d'aquell moment. Perquè jo també intento que els llibres de contes tinguin una certa unitat emocional. És molt... No té res a veure amb els temes que toco, però jo reconec... És com si fos una discoteca, jo sé qui pot entrar i qui no pot entrar. Uh-huh. I hi ha contes, mentre escric un llibre, que no poden entrar, que són expulsats, perquè considero que no tenen ni el to ni l'actitud d'entrar en aquesta idea, que és una idea que es va construint sobre la marxa. Uh-huh. Parles de que cada recull de contes és un retrat del moment i de fet, des de l'art de portar gabardina, bueno, això que estem comentant, no? Que els contes sempre s'han anat vinculant cada cop més al llarg de la teva trajectòria, doncs, a l'experiència personal. I em va fer molta gràcia quan acabaves de publicar aquest recull de contes que et van entrevistar al Ciutat Maragda, que és el David Guzmán, sí. Que és un programa que m'agrada molt, i se'm va quedar al cap que va haver-hi un moment que vas dir... Jo quan entro a una llibreria, no sé, no me'n recordo quin percentatge vas fer servir, però el 80 o el 90% dels llibres que trobo m'estan parlant de l'autor. Però no, per algun motiu a mi em pregunten molt més què hi tinc, sí. què tenen a veure amb mi els meus llibres. Sí. Per què creus que passa això? Doncs pues no ho sé. I també et diré que m'és una mica igual, perquè tinc la sensació que no té a veure amb mi que m'ho preguntin. Uh-huh. Té a veure amb què deu estar de moda preguntar això. Com altres èpoques em preguntaven si era del realisme brut. I jo, clar, vaig pensar, hòstia, quina ofensa, no? Com si no m'hagués dutxat. O... Però ens ho van preguntar molt, a la gent de la meva quinta, el Puntí, el Vallbona, jo, el Màrius Serra, fins i tot, li preguntava. I pensava, bueno, ara toca això. I des de fa uns anys té l'autoficció, on comença la... I jo penso, ostres, que jo recordi el 90% dels llibres que he llegit i que m'han agradat, parlen de l'autor, sempre. El Quixot és autoficció? Home, jo diria que sí. Però has de tenir moltes ganes de quedar-te amb això, només. No? És una obra mestra. I d'alguna manera segur que té a veure amb coses... O sigui, segur que hi ha molt de Cervantes en el Quixot, sí, clar, és obvi. Però aquesta obvietat també hi ha un moment que et canses de replicar-la amb arguments. Uh-huh. De manera que m'estimo més... Sí, si us fa il·lusió, diguéssim, doncs endavant. Però no és una cosa de debò, ni... Hi havia èpoques en què intentaves contrarrestar les etiquetes, no? Et deien, hòstia, si em posen aquesta etiqueta i llavors estaves tot el dia... Hi havia més energia en treure't l'etiqueta que amb el que et diu que te la posava. I ara estic més zen, saps? Bueno, sí, si et fa il·lusió, jo no t'ho discutiré. Però no tinc la percepció de que mai hagi escrit res que no parlés de mi. Vaja, és que em sembla obvi. Després, a casa, doncs, la meva mare va escriure 50 llibres i, que jo sàpiga, era una autoficció. Sí, era en crònica, era més testimonial, era més... Les regles del joc eren més clares, si tu vols. Però jo m'he mogut sempre en col·leccions de ficció. No entenc per què hi ha el dubte. O sigui, el dubte... Però ets tu, no ets tu? Bueno, la gràcia és que és la ficció. La ficció, la gràcia és això, que tu pots, ets més lliure que si fas una crònica, unes memòries o una literatura molt testimonial. Perquè pots ser alhora testimonial i escriure les teves memòries, però pots utilitzar tots els elements que et dona la ficció. O sigui, ets molt més lliure i ets molt més, com t'ho diria, és més divertit. Més divertit. Per mi, hi haurà un moment en què ja em quedaran ganes de fer ficció i em posaré solemne, però a més jo escric articles, amb la qual cosa els articles intentes evitar la ficció. De manera que això ja ho tinc cobert. I el territori de la ficció és com si fos l'hora del pati, per mi. Sí, de fet, una imatge que t'he llegit més d'una vegada és la del boomerang, no? Com aquesta idea d'una experiència qualsevol, és com un boomerang que esperes que retorni, però no saps ben bé com retornarà en la ficció. Vull dir, que és una... Clar, sí, sí. Mira, hi ha una cançó del Serrat, de fa molts anys, que explica la primera vegada que va de putes, diem-ho clar. I aleshores és molt social, la cançó, perquè
va dient que a ell li va tocar això perquè li hagués fet il·lusió, doncs, conèixer algú, enamorar-se, perquè en el seu àmbit les coses eren més sòrdides i més cutres, i diu, s'agafa el que es troba pel carrer. I és una idea que sempre, a l'hora d'escriure, jo he tingut sempre aquesta sensació, que jo sóc com aquests que van amb el carro. Si no tinc una vida com van tenir els meus pares o han tingut altres escriptors, o una imaginació capaç de crear nissagues de dragons d'un lloc que, a més, tenen el mapa fet de les terres mitjanes. Jo sóc incapaç de fer això. Llavors, jo surto al carrer, miro les bosses d'escombraria, em fixo en coses molt petites, que és a la cançó del Serrat. O sigui, agafo el que trobo pel carrer. I aquest és el material del que m'alimento. També és veritat que amb els anys acabes, no?, com aquests del carro, que des de molt lluny ja saben si una cosa els hi convé o no, no? Però aquest punt de drapaire, i et diré que el cultivo una mica. O sigui, a vegades em trobo coses massa bones, saps? Penso, hòstia, és que això, per mi, és no... Les deixes estar per grandiloquents. Ara, no són per mi, és massa, saps? Dius, hòstia, aquesta història, no? M'explica una història, estàs fascinat durant uns dies i penses... Però, clar, és una història que hi ha un indiano, concepte indiano, no? I penso, hòstia, ara tu t'hauràs de posar en la pell d'un indiano. No hi arribaràs, no? O t'explica una història d'un músic dels anys 20 a New Orleans. I penso, ara això com ho faràs, no? Bé, llavors dius, no, jo amb el meu carro... i les coses que hi hagin pel barri. En qualsevol cas, no et deixes estar del tot de certa imaginació, certa fantasia, perquè en aquest recull de contes, per exemple, hi ha en un d'aquests contes que estan partits en diverses faccions, hi ha un on el narrador coneix el seu àngel de la guarda, per exemple. Vull dir que hi ha algunes petites pinzellades de certa fantasia, encara. Em poso estupendo, de vegades. Sí, és veritat, és veritat, és veritat. Això ve molt dels primers llibres, eh? Exacte. Té molt a veure també amb aquest esperit de dir per què no tornar a recuperar coses que en el fons no és sobre això, però no, com a mínim, aparentment, és un conte de fantasia, diguéssim. Sí, sí, és veritat, és veritat. Et volia preguntar també sobre la digressió, perquè també em dóna la sensació que a mesura que has anat escrivint t'has anat deixant llibertat, no?, amb la idea de digressió en aquests contes. Vull dir, jugues moltíssim amb això. Però alhora també mantens la contenció, que és una cosa molt, molt pròpia teva. Per on fas el tall? Com hi jugues amb aquests dos? Mira, els primers llibres, l'obsessió era menys és més, distància més curta entre dos punts, no adjectius i no adverbis. Imagina't tu el llibre d'estil. Clar, primer dius, vale, està bé, juguem. Però quan portes tres llibres amb això, dius, home, una mica de vidilla, dos o tres adverbis els deixaves anar. I sobretot vas evolucionant. I jo diria que hi ha un moment que té a veure amb aquests anys de complicació biogràfica normal, que és el que li ha passat a tothom, això, els fills petits, els pares malalts, la parella... Deixem un silenci, que cadascú hi posi el que vulgui, compliquen el llibre d'estil. Has d'utilitzar moltes subordinades, has de començar a complicar-te una miqueta. Això, que primer és, entre cometes, dolorós, arriba un moment que és una festa. I hi ha un dia que vaig a veure... Bueno, un dia, no és ben bé un dia, però em va ajudar molt. Durant un cap de setmana vaig anar al Montseny a veure un amic, potser fa 20 anys, d'això et parlo. Els meus fills eren petits i vam anar a veure el típic, no? Una expedició, perquè moure's era molt complicat. I hi havia un gos. Jo no he conviscut mai amb gossos. I amb els que he conviscut més val que no expliquin com han anat les coses. Però el cas és que hi havia un gos. I durant dos dies vam tenir gos. Llavors, lo típic, els nens, volem un gos, tal. I el que em va agradar molt del gos és que vaig descobrir, mira, ja ho sap tothom, eh?, que els gossos no caminen en línia recta. I vaig pensar, aquest gos... Si ara dèiem, per exemple, anem al poble,
s'agafàvem la carretera, els humans, i anàvem caminant recte, que és el que jo feia amb els cotes. I el gos potser feia 14 quilòmetres més que nosaltres. De manera que quan arribava al poble jo em preguntava qui s'ho ha passat millor. No? Llavors això ho he anat aplicant molt contingudament i sense posar-me flamenc. Ho he anat aplicant i he vist que efectivament la distància més curta entre dos punts en literatura i en ficció, i en el meu cas, no és un bon assumpte. És més divertit, l'altre. Sí, i sobretot acaba sent més profund. O sigui, el gos té una percepció del territori que el que va amb la carretera recta se sentirà molt superior com a espècie, però no en té ni puta idea. I que la realitat s'assembla més a la recerca del gos que a la decisió noble i intel·lectual o racional de dir, no, nosaltres anirem per aquí, farem això, no posarem adjectius, no posarem adverbis. I després hi ha un punt també de portar-se a la contrària. En el moment en què crees el reglament, apareix la bèstia de dins que et diu, home, anem a saltar-nos el reglament, no? Immediatament. I quan et llegeixes enrere... No em llegeixo. No et llegeixes. No. D'acord. A vegades em toca perquè hi ha una traducció o algú et comenta alguna cosa, has de veure-ho i m'estimo més. Sembla una mica antinatural, inclús. I això que m'explicaves d'aquesta imatge del gos, va vinculada una mica a la idea que apareix a l'últim conte de tots, que és una mica el desllorigador de tot el recull de relats, que parla de la utilitat de la narrativa, una mica parla com a la caixa d'eines. Va una mica per aquí, aquest abordar el posar-se a escriure com una experiència de descobriment. Sí, però això no seria forçosament digressiu. O sigui, podria ser això mateix i recuperar el mètode stalinista. Però l'últim conte és més aviat una declaració d'amor al tipus d'ofici que tens. O sigui, un tio que ha estat a punt de dormir-se al volant i el primer que comença a pensar és en escriure, això ja no té cura, és una malaltia. I és una malaltia, a més, que no fa mal a ningú. De manera que, a més, llavors relaciones coses, no? Aquesta capacitat de qualsevol cosa, o sigui, el gos una altra vegada, no? De relacionar coses. Això és d'una... Ja et dic, jo si hagués sigut fill de l'ambaixador d'Iran a Estambul, en ma vida hauria escrit un conte, saps? Perquè tindria una vida, m'hauria estudiat en col·legis anglesos, coneixeria gent que té jets privats i sabria ballar la lambada. Però no és el cas. I aleshores, en aquesta austeritat existencial, a més agreujada pel fet que, com els meus pares havien tingut una vida trepidant, jo vaig optar obsessivament per allunyar-me d'aquest model i tenir una vida tope avorrida, però ho vaig fer tan bé que al cap de 20 anys de tenir la vida avorrida me'n vaig començar a penedir. Perquè, clar, si ho fas molt bé, això de l'avorriment, comences a notar que et surten unes pústoles i unes coses. Però ho vaig fer molt bé. I això... I aleshores, clar, la imaginació, les emocions, les coses així imperceptibles, intangibles, agafen una importància molt gran. I és barat, això d'escriure. No molestes a ningú. O sigui, s'adaptava molt al meu... O sigui, a les decisions que havia pres vitals i a la manera de ser, també. Perquè això també és una cosa que mai l'acabes de definir del tot, no? I potser et defineix molt més els llibres que has escrit que tot el que tu has intentat explicar-li a la gent, no? Abans d'acabar i passar a la conversa amb tots, et volia fer una pregunta de més curiositat personal, però els teus contes a l'estil és això, que és el que hem dit sempre, encara que ara es va alliberant, la contenció es manté i aquesta tensió, no? I és molt característic teu, jo penso, des de sempre, les primeres frases dels contes sempre mantenen una tensió que després continua, que tampoc la deixa anar. Però em genera especial curiositat els finals, perquè sempre fan aquest cop d'efecte una mica com estètic, no sé si definir-lo així, però per mi
ho és una mica, com aquest punt que a vegades és agradós fins i tot, o una mica irònic, però que sempre generen una mica aquest somriure. A vegades fins i tot recuperen algun element que ha anat sortint al llarg del conte. No? Volia preguntar-te com abordes el tancament. Mira, ara podria intentar impressionar-te, però... Endavant, sisplau. No, perquè... A veure, això està molt, molt... Com ja n'has fet molts, ho tens molt per la mà. Resumint, hi ha dues grans escoles de finals de conte. Uh-huh. El ximpum i el final obert. Llavors, el ximpum està claríssim, eh? La Cortázar, hi ha molt ximpum. Uh-huh. Calders, hi ha molt ximpum. Jo he fet algun conte amb ximpum. I és, gairebé diria que és l'ideal. O sigui, l'ideal seria que tots els contes tinguessin un ximpum. Ximpum vol dir la peça que tanca quan una cançó, doncs, pam. I després hi ha aquelles cançons que van baixant el volum als tècnics perquè no saben com acabar-la. Perquè és així. I en els concerts ho acaben fent aquells gestos histriònics, però no saben com acabar-la. I no saber com vols acabar una cançó, una peça breu, un conte, tampoc és cap pecat mortal. De manera que en la combinació d'aquestes dues coses, després hi ha la idea del Lázaro Covadlo, que és un gran escriptor de contes, que ell va inventar una justificació sensacional, que va dir que els contes, els bons contes, deia, els ha d'acabar el lector. I ho deia molt convençut. Jo vaig dir, sí senyor, amb dos collons. Però clar, si et passes de frenada i el deixes a mitges, doncs ets un penques. Però té un punt de veritat, això. Té un punt de veritat. Llavors, són com... Tens aquestes possibilitats. Si pots fer un ximpum, ximpum. Si pots fer una cosa d'anar baixant el volum i deixar-ho que, d'alguna manera, al final sigui un estat d'ànim, això també és agraït. Sempre em poso en la posició de mi com a lector. A mi també m'agrada això. I després hi ha, a vegades, els que no acaben de satisfer perquè no queda clar, que seria Covadlo. L'ha deixat una mica penjat. Però va per aquí. I molt sovint, això ja és... Ara ja estic improvisant, eh? Ara puc impressionar-te i tot. Pot passar que tu no ho sàpigues. Ara me n'acabo d'adonar. Que en alguns casos... Per exemple, el de l'Àngel de la Guarda, recordo que vaig estar molt de temps que tenia un ximpum. I jo deia, veia el ximpum i deia, no, això no és... I jo crec que és... I està publicat, i jo crec que aquell conte no s'acaba. No està acabat, no està ben acabat. Hi ha persones, també, que no estan ben acabades, però vaig estimar-me més deixar-lo mal acabat, bueno, mal acabat, inacabat, perquè vaig pensar que la interpretació que li donaria el lector sempre serà millor que el ximpum que jo tenia, saps? I va per aquí, no és tampoc una cosa científica, eh? Però contestant, crec jo que generosament a la teva pregunta, aniria per aquí, allò dels finals, sí. Molt bé. Doncs, si et sembla, ho deixem aquí i continuem. Continuem impressionant-nos amb els lectors. Per qui ens estigui escoltant en vídeo o en podcast, dir que bueno, quan surti aquest vídeo ja s'hauran anunciat els propers convidats al Club de Lectura. Per vosaltres penjarem demà al web del Quadern, però avançar que la propera convidada serà la Maria Barbal, que vindrà el dia 1 de febrer, que cau en dijous com avui, comentarem a tots els contes, que és el recull de la seva narrativa breu, o sigui, tindrà certa continuïtat a la conversa. Moltes gràcies per escoltar-nos i ara tornem.